Ostras, qué maco, ¿no? Oye, pero que es espectacular, que yo creo que no había visto nunca un arcoíris así aquí, ¿eh? No choquéis ahora nadie, ¿eh? Con la tontería del arcoíris, ¿eh? Iberia 11:31, buenos días. Continúen por Eco y Kilo, pista 25, corrección al punto de espera de la pista 25 izquierda, cruzando la 02. Bueno, aquí estem col·locant les fitxes que ens surten, ¿vale? Què són aquestes fitxes? Les fitxes són els plans de vol de les diferents aeronaus que nosaltres operem, d'acord? Shamrock 5 Hotel Alpha, Sir, Golf 1 and Golf 2 are not available. Please proceed to Golf 3. A la columna de l'esquerra col·loquem totes les arribades que han de venir al nostre sector, que surten amb uns 10 minuts d'antelació, i a la bahia de la dreta tots els enlairaments, d'acord? Llavors nosaltres, a mesura que ens van trucant els avions, els anem col·locant... Copiado, Golf 1 libre. Els anem col·locant i anem detectant si hi ha algun conflicte. KLM 86 November, continue via Kilo to holding point runway 25 left. Aquí tenim un conflicte, per exemple. El KLM està rodant per Kilo, d'acord? I l'EasyJet està venint per Delta. Aquests dos són conflictes. Si els veieu aquí al radar o si els mireu fora, els veureu que l'Easy estan en la mateixa direcció que va el KLM. Easy 48 Zulu Golf, buenos días. Cross runway 02 and at Kilo, please proceed behind the KLM, crossing from right to left. El que acabo de fer és dir-li a l'EasyJet que cedeixi pas al KLM. En aquest cas, a més, ell arribava primer a la cruïlla, d'acord? Era un cas bastant fàcil de decidir. Hi ha altres vegades en què has de prendre alguna decisió depenent d'altres factors. Si aquests avions fan la mateixa ruta, els hem de separar una mica més. Si fan rutes divergents, els hem de separar una mica menys. Si jo enlairo un avió que va cap a Palma i al darrere li poso un que va cap a París, és perfecte, perquè un se'n va cap aquí i l'altre se'n va cap allà. Foxtrot 17, pues nada, muy bien, pueden iniciar ya el rodaje vía rodadura Quebec 9 y Quebec 10 hasta el 282. Notifiquen al finalizar. Hi ha moments en què t'ataquen tots i t'has de defensar i has de repartir joc. Passes de 0 a 100 i de 100 a 0 en segons. Gràcies, Marc.